Els centres comercials encara estan de moda, almenys al nostre país. És com la moda de tenir gossos que passa avui en dia com amb els tatuatges. És a veure qui en té més. I em direu esbiaixat, però jo només veig noies que passegen gossos. Potser estan mancades d'afecte i els gossos estimen sense demanar res a canvi. Bé, menjar i aigua sí que et demanen, i que estiguin per ells també. Ho bo que tenen és que no parlen. Però ara que hi penso, veig noies i també macarres amb gossos de lluita. Però aquests no estan mancats d'afecte, estan mancats de neurones. En fi, la qüestió és que passejant pels centres comercials es veuen escenes peculiars, com el jubilat que ensenya una bossa de patates que ha aconseguit per 40 cèntims. I això és tot un trofeu. I igual el jubilat que ensenya la bossa cobra una pensió de més de 1.000 euros, però 40 cèntims són 40 cèntims, encara que les patates estiguin fetes a la Xina. Perquè per 40 cèntims, a més, estan boníssimes. Encara que estiguin fetes amb oli d'aleta de tauró, encara que siguin sintètiques, encara que et quedi regust d'òxid de ferro. Perquè pagar 40 cèntims per una bossa de patates et transporta directament al paradís. I a més, si la bossa la posen al mig del carro de la compra, a vegades es veuen imatges d'un grup de jubilats guaitant-la, somrient-li, tocant-la, dient-li coses. També als centres comercials passen fenòmens paranormals. Fa poc va escampar-se per les xarxes socials una cinta de vídeo d'una càmera de seguretat que en un dia havia gravat a un individu més de 500 vegades. I no es tractava d'un jubilat amb incontinència. Immediatament, un grup d'experts parapsicòlegs i fins i tot crec que el mag Larry van començar a treure conclusions. Al final resulta que la cinta de vídeo s'havia encallat i repetia la imatge. Va ser una gran decepció pels cercadors de misteris, però almenys s'explicava per què l'individu en qüestió estava sempre tocant-se el nas. Recomano que aneu als centres comercials, perquè a partir de certa edat és com si tota la vostra vida us passés per davant.